jo et puc parlar de les coses que crec que m'han mogut sempre i que m'han donat segurament més felicitat. Ha sigut la tendresa, sobretot, i amb les criatures en bogeria, la tossuderia, no deixar de perseguir la llebre, encara quan s'amaga o quan fuig, i una vaga obsessió sexual que ha amarat tot el que feia i m'he vist embolicat i que m'ha provocat més d'un problema en la vida. Però també, quan em mori, pensant en aquests tres moments, em sembla que em moriré content. Xavier Robert de Ventós neix a Barcelona el 1939 en el si d'una família que pertanyia des de generacions a l'alta burgesia catalana. La meva família era patriarcal i feliç, encara que no era el model de família que jo hagués volgut tenir com a model. Això de que algú mani i li agradi manar, a mi m'ha escandalitzat sempre, a tots els nivells. I a casa era un fort patriarcat. A l'escola, Xavier es manifesta com un alumne conflictiu. D'adolescent jo vaig ser un estudiant fatal. Com que tenia un cert retard de creixement sexual i els nois ja parlaven d'aquestes coses i jo no hi entenia, jo feia el gamberro per existir. Trencava fanals, era més aviat gamberro. I vaig canviar de col·legis molt. Al final vam fer més aviat a Virtèlia, on hi havia el grup de gent, els Miquel Roques, el Major Zaragoza, era l'escola liberal. Però vaja, jo, mentre no vaig saber la filosofia i la biologia, que són les dues coses que m'han interessat a la vida, doncs res, no estudiava. Ben aviat es consciencia políticament. El moment que em va aparèixer, el recordo, va ser que llegint el diari vaig veure una entrevista de l'Arco a Dalí. I el de l'Arco li preguntava a Dalí, a La Vanguardia: «¿Y usted cuál es el personaje histórico que admira más?» I el Dalí va contestar: «Yo, el generalismo Franco». Dice: «Bueno, luego de la Inmaculada Concepción». Vaig veure que tot el franquisme podia ser una conya, a part de sanguinària, però a més de sanguinària, una conya tremenda. A mitjan dels anys 50, inicia la carrera de dret a la Universitat de Barcelona. Jo havia estat llegint filosofia que havia trobat a casa, i m'havia impressionat, vaig dir: això és el meu. I quan veig el meu pare se'm va fumbre una mica d'una manera intel·ligent, que li agraeixo, que m'ha dit: «Ah, tu no vols aprendre a fer ponts o curar gent, tu vols connectar directament amb la sabidoria, tu vols ser un savi, tu vols estudiar per savi». Vaig entendre molt bé el que volia dir. Llavors no sabia què fer, la carrera familiar era dret, i vaig fer dret com allò que diu, que estudia una carrera dret. En paral·lel, es matricula a la Facultat de Filosofia. Vaig fer la carrera de filosofia per lliure, d'amagat de casa, fins que vaig estar tercer curs, que vaig dir: «Mira, jo faig filosofia...». I llavors em vaig dir: «Ah, molt bé, molt bé». Els meus pares em van pagar un any a Madrid per anar a estudiar amb l'Aranguren. Aranguren, en aquell moment, era l'únic filòsof en punta, en grapa, mestre, un mestre de nassos. A la universitat es relaciona amb grups de la resistència antifranquista i ingressa al Front Obrer Català, FOC. Les seves activitats subversives el porten a ser detingut diverses vegades. Em van pescar una vegada el Paranimf, una altra vegada perquè van entendre que jo era el secretari polític de l'Antoni Juclà, que és quan em van pagar, que és quan vaig descobrir que cagar-se de por... O sigui, quan tens molta por, els esfínters per la por no els controles. Després, una altra vegada a Madrid, perquè vaig organitzar la manifestació de dones, que en aquest cas no em van torturar, però van baixar els pantalons fotent-se'n de mi. El 1964 es doctora en filosofia a Madrid amb Premi Extraordinari. Per aquestes dates, publica els seus primers treballs filosòfics, El arte ensimismado i Teoria de la sensibilitat, que són molt ben rebuts per poetes i intel·lectuals. D'altra banda, comença a impartir classes de filosofia i estètica a la Universitat Central i a l'Autònoma. El 1972 funda i dirigeix el Col·legi de Filosofia. El Col·legi de Filosofia era com la societat civil d'una filosofia que s'havia fet burocràtica i acadèmica. Volia no ser acadèmica.
organitzàvem un curs, l'anunciàvem a les parets i fèiem normalment 5 classes cada un. El Jordi Llobet, el Ramonet, l'Eugenio Trias, fèiem 5 classes, tots assistint a totes les reunions dels altres. I la gent assistia a la nostra exposició, a la baralla, i això feia molt viu. Així mateix, fa estades com a professor a diverses universitats americanes. Als Estats Units ja he ensenyat a Berkeley Estètica, a Harvard Filosofia, a New York Sociologia i Filosofia també. A les universitats americanes vaig aprendre no moltes coses acadèmicament, però sí la seriositat acadèmica i la flexibilitat burocràtica. El 1976 crea la Càtedra Barcelona-Nova York, que durant 8 anys realitza investigació i intercanvi de professors. La Càtedra Barcelona-Nova York va representar el primer intent de Catalunya a aparèixer al món com Catalunya i el català com català. Van portar-hi tothom, a part de les classes de català, va venir des del Raimon, el Pujol, el Maragall, van venir allí, van fer conferències, van fer celebracions. Des de 1973 és catedràtic d'Estètica i Composició a l'Escola d'Arquitectura de la Universitat Politècnica de Barcelona. A finals del franquisme, s'ha d'exiliar a França durant uns mesos. Vaig estar 5 mesos exiliat a França perquè vaig ajudar a que no morís, suposo, una persona travessada amb una bala que la van portar a Montserrat. I llavors van detenir a la nòvia d'aquest noi, la van amenaçar de fusillar-la i la noia va cantar. Llavors el Pasqual Maragall se'n va enterar, que era el que m'havia enviat a mi, a Montserrat. Em va avisar i vaig fugir des d'aquí amb el meu pare, que se'm va endur a França. Ja dins de la democràcia, amb la integració del Foc al Partit Socialista de Catalunya, Robert de Ventós passa a l'àrea d'influència dels socialistes. El 1984 és elegit diputat al Parlament Espanyol pel PSC i més tard, diputat al Parlament Europeu, on destaca per la seva defensa del català. Jo havia llançat el reconeixement de l'oficialitat del català. Els socialistes al principi em van espullar per fumre una mica dels convergents. I llavors em vaig trobar que, passades les eleccions, els socialistes em van dir «Olvídate, chico». I així no m'has quedat penjat. I vaig marxar, sense fer cap escàndol. Molta gent que no ho sap, que es pensa que sóc del Partit Socialista. Simultàniament, ha anat publicant una extensa obra sobre filosofia, ètica i estètica, tant en català com en castellà. Els seus llibres, amens i de planteig atrevit, posen un seguit de temes àrids a l'abast d'un públic molt ampli. Entre els seus treballs en català destaquen Pensadors catalans i Filosofia d'estar per casa. En castellà cal remarcar Crítica de la modernidad i Ètica sin atributos. En els darrers anys ha portat a terme una reflexió sobre temes polítics i socials en publicacions com El laberinto de la hispanidad i Catalunya, de la identitat a la independència. La concepció que tinc de la identitat, que és una concepció de la identitat flexible, ens cal diversificar-nos, i que la nostra identitat serà una altra cosa que és ara, però que sí, que és imprescindible que siguem independents. Durant un temps, la relació de dependència de Catalunya respecte de Madrid o Espanya era funcional, en el sentit que el proteccionisme econòmic de Madrid ens ajudava. Avui dia, Madrid ja no és complementari, és competitiu amb Catalunya. Quin proteccionisme fas de la meva indústria? Cap. És més, no deixes que es desenvolupin certes indústries i heu fet una red radial de trens a Espanya precisament perquè no es faci el mar Mediterrani, que ens permetria... Llavors aquests senyors tenen un test polític en què ja no funciona i per tant el meu argument és necessitem la independència política encara que sigui en castellà. Mira que ho dic. L'obra de Robert de Ventós ha estat reconeguda amb diversos guardons, entre altres, la Lletra d'Or de la Literatura Catalana i els premis Ciutat de Barcelona i Josep Pla.
Els filòsofs preferits són els que se saben. Aristòtil, Kant... Poder personalment em va impressionar molt Kierkegaard. De petitet, un dels que em va introduir a la filosofia va ser Miguel de Unamuno. I després a Catalunya em va influir molt i em va impressionar molt Joan Crexells. És un home que als 29 anys havia descobert el keynesianisme, havia criticat el marxisme, però s'havia adherit a un grup d'anàlisi, havia traduït 4 diàlegs de Plató, era una fiera, i va morir. M'han influït també molts que no n'eren de filòsofs. Homer potser m'ha impressionat més que Plató, per dir-ho així, i quantitat, i la tragèdia grega, Sòfocles, Èsquil, potser més que tots, i Thomas Mann, i Musil, i Shakespeare, o la Recherche du temps perdu de Proust. Si fas un còctel d'Aristòtil i Proust, que són ben diferents, en sortiria una espècie de nano que sóc jo. Per mi la filosofia és continuar fent les preguntes que es fan els nanos i que després quan es posen assenyats i els diuen que això, què és la vida, què és la mort, què és l'amor, què és... Aquestes preguntes càndides. Doncs hi ha una gent, que són els filòsofs, que no s'acostumen a que tot això estigui més enllà del que podem saber. Kant té una frase que ho resumeix molt bé. Diu, la grandesa de l'home és saber que hi ha qüestions que no resoldrà i que tanmateix mai es deixarà de plantejar. Uns diuen, el que no pots contestar no t'ho preguntis. Els altres diuen, jo tinc un sistema per contestar-ho, que es diu cristianisme, o es diu budisme, o es diu cientifisme. I entre aquestes dues posicions, jo sóc capaç de contestar-ho tot, o no em pregunto allò que no puc respondre, hi ha un bestiar, uns animals que es diuen filòsofs. I aquesta mena pertanyo, espero. El que penso, no m'ho crec. Però jo crec el que em passa. Hi ha coses que t'irriten, t'entendreixen, t'emocionen, t'indignen, et sedueixen. Doncs hi ha respostes mentals meves que jo les prenc com un símptoma. Si alguna cosa em va dur a prendre'm com a símptoma i no com a sentenciador de cap veritat massa gran, va ser precisament que em vaig trobar amb un ventall d'estructuralisme, semiologia, marxisme, variants del maoisme, amb veritats molt contundents, les quals les persones... s'hi agafaven com autopistes mentals i tot el que els hi passava amb ells no li feien cas. Llavors, fer-te cas a tu mateix, al Col·legi de Filosofia és una de les coses que vam intentar. No m'expliquis res que no t'hagi passat o que hagi passat per tu i que hagi passat no només pel teu cap, sinó pels teus ronyons, també. La meva filosofia és més existencial o més conceptual? Com et diria, les seves motivacions són més existencials. Jo no tinc motius intel·lectuals, tinc motius mòbils existencials. Però, en canvi, no em faig el tema, no em faig l'objectiu. L'existencialisme és una filosofia desgarrada, una moniana, en un bon sentit. La meva filosofia no és, vol ser assenyada, és catalana, en definitiva. El meu motor és existencial i el meu volant és assenyat i català. No em vaig empassar les rodes de molí que funcionaven com a veritats indiscutibles. El vanguardisme, per exemple, el meu primer llibre va ser una crítica al vanguardisme, a un vanguardisme cofoi, a un vanguardisme com hem superat. El d'abans nosaltres, clar, érem pintors, però pobres encara no sabien que la pintura no és pintar pomes i cavalls, sinó és una superfície de colors abstracta. I els que no sabien això, pobrets, Leonardo ja en sabia de pintar, però pobre noi no sabia el que era la pintura. Aquesta espècie de paternalisme del passat, que avui dia que no hi ha res que envelleixi més de pressa que el futur. El futur, a la que et descuides, veus una pel·lícula dels 70 i sembla base arqueològica. Penseu, doncs, que el vostre vanguardisme, el vostre estar a la punta, el vostre haver superat, ja hem superat no sé què. Què vols haver superat? Llavors, aquesta espècie de respecte, tendresa, respecte al que ens ha fet, el que som. Llavors, això, en aquest sentit, sembla que és una mica reaccionari, també. Tot s'ha de dir. El que passa que ningú m'ho ha dit. Com m'encaro jo la filosofia? Jo predicaria una filosofia de la delicadesa. Aristòtel deia que teníem dos nus, dos intel·ligències. Un era el nus poieticós, que era la intel·ligència activa, confegidora, configuradora del món, i l'altre el nus pathetikos, el nus patètic, el nus receptiu, la intel·ligència receptiva. Si jo formo part del paisatge, tinc que aprendre a mirar les coses amb prou intensitat,
però també amb prou delicadesa per no malmetre allò que conec, per deixar-lo que sigui el que és. Bacon, un gran filòsof d'introducció de la filosofia de la ciència, deia que el científic avui dia és igual que el gran inquisidor. I què feia el gran inquisidor? Agafava una heretge, el fotia en aquells braços de tortura i el anava torturant fins que l'heretge cantava. Diu, jo, en un laboratori, diu Bacon, faig el mateix. La natura tampoc vol cantar. Tinc que torturar la natura perquè la natura canti. Llavors, aquesta actitud, que és necessària, cal un intervencionisme, una voluntat, una intenció, una dedicació, alhora, saber que les coses les pots agafar però no massa fort, cada cosa demana el seu nivell de comprensió i saber què em demana cada cosa i donar cada cosa el que la cosa em demana i no el que jo vull donar per ser més, això és una actitud entre moral i filosòfica. Una explicació global de l'univers. D'una banda, jo em sento que sóc part d'un sistema biològic, d'un sistema evolutiu, d'un sistema còsmic, i qualsevol persona sap que una part d'un sistema no pot conèixer el que és el sistema. Un carburador mai sabrà el que és un motor d'explosió. Però d'altra banda, penso que si tracto de sintonitzar amb aquest entorn, puc arribar a sentir el paper que hi tinc. No conèixer-lo, però puc sintonitzar amb el paper que hi tinc. Vaig escriure un llibre de moral que el que deia simplement és que una ètica no has de tenir principis. Per què no has de tenir principis? Perquè si jo tinc principis, jo, per entendre's, jo dic, un home es realitza quan ha plantat un arbre, ha escrit un llibre i té un fill. Però l'arbre, el llibre i el fill són exemplars pretexta per realitzar-se ell. Escolta, mira el que demana aquest arbre, mira el que demana aquest home, mira el que demana aquest fill. Aprendre a escoltar la demanda de l'altre, en lloc de tenir principis. I algú em deia, per dir que és una ètica feble, una ètica vulnerable, o clar, però és que és molt difícil, Una ètica, abans de Càtim, o per la filosofia dèbil, jo havia parlat d'això, de la filosofia tova, i d'una actitud tova enfront del món. Per tant, vulnerable el que aquest em digui, i no només convençut dels meus principis. El meu pensament filosòfic sí, ha evolucionat. S'ha fet menys dogmàtic i més tràgic. Més tràgic vol dir, sens dubte, més pessimista. El món que vivim, que això que la meitat del món morin de gana i l'altra meitat de colesterol, és la natura humana capaç de fusellar un home mirant-li els ulls. Em fa vergonya pertanyer a la meva espècie, molta. El que m'avergonyeix és ser-la. I per tant, estima't la teva petita vanitat i obsessió sexual i tot, pobret, al costat del que va fer Déu al fabricar aquest artefacte, que som nosaltres. El paper de la filosofia en un món que està en crisi, en èpoques de no crisi, la gent creu que sap de què van les coses prou estables per saber de què van. I es pregunten, doncs, com hem de muntar la universitat, nosaltres com hem de fer la revolució, com. I avui dia, fixa't que la gent comença a dir, què carai és l'universitat? Què carai és l'economia? I la pregunta del què és molt més radical que la pregunta del com, que pressuposo que ja sé què és. Jo crec que ja estem en una època on molta gent comença a demanar què és, que fins fa poc eren tots just cops. Irònicament es podria dir que quan escrius un llibre o tens una obra, neix una conspiració en la societat per no deixar-te temps per fer-te cap més. Aleshores tens un simpòsium, una conferència, un jurat. Aquesta setmana he sigut membre de 4 jurats. No es pot viure així. És una conspiració perquè diuen que ja he escrit alguna cosa, aconseguirem que no en faci cap més. Com a projecte de futur, en tinc un d'enorme que sintetitza molts anys i és que jo visc separat dels meus nens petits i consta que jo tinc dret, si me'n vaig a un país on sigui d'interès pel seu aprenentatge de les llengües, puc estar amb ells un any, totalment jo amb ells. Llavors me'n vaig amb els dos nens a Amèrica. Estic il·lusionadíssim. Desenvolupeu-vos. Au. Des que les lleis i normes que regeixen la societat no són transcendents ni revelades, la seva legitimitat exigeix que siguin, com a mínim, viables. Poden ser intranscendents, però no inconsistents. Pot ser que no siguin encara universals,
però la seva aplicació general ha de ser almenys possible i desitjable. Doncs bé, això és exactament el que no són ni han estat moltes propostes que pretenien transformar els països pobres en països rics i que s'anunciaven sota la suada divisa del «No els donis peix, ensenya'ls a pescar». És a dir, no els ajudis, modernitza'ls, estimula la seva productivitat i controla'ls la natalitat, de manera que arribin a ser un dia països desenvolupats com els nostres. Però el dia que tots els països arribin a comportar-se així, com a països desenvolupats, és poc probable que n'hi hagi cap que ho pugui continuar sent. La quantitat de recursos explotats i de residus generats aviat transformaria el món en un desert. I l'esgotament de la biomassa seria qüestió de mesos. De moment, encara sembla necessari que molts morin de fam, encara joves, perquè altres puguem morir ja vells, de gota o de colesterol. És a dir, per un consum excessiu de greixos o de proteïnes. Com continua sent necessària la protecció davant dels tomàquets del Magrib o els teixits de Manila per mantenir els preus de garantia europeus i defensar les conquestes socials de l'estat del benestar. Crec que cap espectacle polític m'ha avergonyit tant com la sessió del Parlament Europeu, on es va adoptar una resolució que invertia literalment la paràbola del pescador i el peix que he esmentat abans. Es tractava de no permetre la importació de plàtans centreamericans a Europa i de compensar aquests països amb fons d'ajuda al Tercer Món per la quantitat exacta que perdien en no poder vendre els seus productes. El mecanisme d'aquesta i altres resolucions semblants no pot ser més clar. Es tracta de donar-los peix per demanar-los que no pesquin, de comprar el seu silenci per no haver de comprar els seus fruits, de mantenir-los en la dependència per evitar la seva competència. En resum, és com tallar-los les cames per oferir-los, a canvi, un magnífic aparell ortopèdic. Afrodismes. Per què dimonis? Per què dimonis l'amor, estimada Àgata, ha de passar sempre per l'església o pel llit? Per què dimonis Jesús es fatiga, plora i fustiga, però mai no riu? Per què dimonis la ironia de Sòcrates és sempre pedagògica, però mai còmica? Per què dimonis les joies dels amants sonen com gemecs? Per què dimonis la religió, la filosofia i l'amor són, al capdavall, les coses amb menys humor del món? Jo només escric quan una sensació o una idea es fa tan poderosa, obsessiva i incòmoda que haig de neutralitzar-la amb l'escriptura. I és aleshores quan els límits mateixos del llenguatge o de la teoria es transformen en els meus millors aliats. El caire formulari que pren tot allò ja formulat m'ajuda aviat a convèncer-me'n que no n'hi havia per tant, que la meva preocupació era quelcom tan convencional, tan artificiós, com el text mateix on l'explico. I és així com vaig conjurant i foragitant, amb l'escriptura, els dimonis que em contorben. Un cop escrits i elaborats, esdevinguts teories o veritats, aquests dimonis es transformen en productes culturals que circulen i que per això mateix ja no m'endeguitegen a mi ni me'ls crec.